La futura entrada a la via. I ara aquí ve la ramada, que no ha fet ningú. Potser el Dani Ramírez quan era jove. Ningú ha fotit el cap? No, ja ho està homologat, eh? Més a l'esquerra és més bo. Home, vibra, eh? Vibra? Bumba. Que guapo, tio. Molt bé, Abel. Entrada directa.